Endavant. Hola. Hola, bon dia. Bon dia. És vostè la senyora Fatí? Sí. Endavant, passi, segui, sisplau. Gràcies. Així doncs, vostè va trucar per la vacant de professora d'anglès que tenim el proper curs, oi? Sí, estic molt interessada en aquesta feina. Molt bé. I ha treballat mai de professora de llengües? Sí, vaig treballar de professora d'anglès aquí a Catalunya durant 6 mesos. I també al Marroc vaig treballar de professora de francès durant 2 anys en un institut públic. Perfecte. Quina formació té en l'ensenyament de llengües estrangeres? Soc graduada en Lingüística i Literatura Angleses per la Universitat de Casablanca. Ah, Casablanca. Sí. Molt bé. I el títol està homologat a l'estat espanyol? Sí, el tinc homologat i també tinc un màster en Lingüística per la Universitat Autònoma de Barcelona. Molt bé. S'ajusta al perfil que busquem, És exactament el que estem buscant ara mateix. Ara hauríem de veure la disponibilitat horària. Necessitem una professora a mitja jornada. Això seria de 9 del matí a 1 del migdia. I com ho té? Perfecte. Tinc els matins lliures i l'horari em convé. Molt bé. I podria començar les classes a finals de setembre? Sí, cap problema. Disposa de vehicle propi per desplaçar-se aquí? Sí, tinc cotxe. Fantàstic. D'acord, doncs, li proposo un contracte d'1 any a mitja jornada. Com hem parlat abans, serien 4 hores, de dilluns a divendres, i un període de prova de 2 mesos. El sou seria sobre uns 600 euros en 14 pagues. Ja està interessada? I tant, senyora Serra, em semblen bé. D'acord, així doncs només necessitem una fotocòpia del NIE i una fotocòpia del seu número de seguretat social, però quan abans millor. Li envio per correu electrònic aquesta mateixa tarda. Molt bé, doncs per mi res més. Esperem les seves notícies. Moltes gràcies. A vostè. Estem en contacte. Estem en contacte. A reveure. Adéu-siau. Gràcies per venir. Adéu-siau.